Bona nit, senyores i senyors. Benvinguts al tradicional concert de Nadal que organitza l'Associació Cultural Socarrats amb la inestimable participació i col·laboració tant de la banda jove de la Unió Musical La Lira com de les corals infantils del Col·legi Públic Botànic Calduc i de l'Escola de Música de la Unió Musical La Lira. Si l'any passat es va estrenar com a director de la banda juvenil un nou director, Rubén Martínez Varelles, enguany el mateix Rubén ens oferirà molt més que un concert de Nadal. Ell, així com les dues directores de les corals infantils, Anna Pitart i Adelina Menea. I és especial perquè tindrem el plaer de gaudir de tot un espectacle de rock, un simfònic pop-rock, un concert sense programa i també sense descans, sense mitja part, que promet ser tot un esdeveniment molt més que musical, donat que comptarà també amb la seva part audiovisual a càrrec de l'empresa Blue Eyes Audiovisuales, representada pel tècnic Alfonso Esteller. A continuació, i abans de donar pas al concert, Anna Asensio, membre de la Junta de l'Associació Cultural Socarrats, ens adreçarà unes paraules. Quan vulguis, Anna. Hola, moltes gràcies a tots els presents per acompanyar-nos en aquesta tarda que per a nosaltres és tan especial. L'Associació Cultural Socarrats va néixer en la dècada dels 90 per a fomentar la llengua i la cultura valencianes. I ja des d'aquella època vam pensar que seria una bona idea convocar aquest concert com una manera de retrobar-nos tots i poder-nos felicitar en aquestes festes tan familiars i desitjar-nos uns bons auguris per a l'any que començarem ben aviat. El proper 11 de gener us convoquem també a acompanyar-nos en la marxa cívica en la qual homenatjarem els valencians que van morir el 12 de gener de 1706 a mans de les tropes de Felip V. I per descomptat que fem moltes altres activitats que ens agradaria que ens seguíreu mitjançant les xarxes socials, mitjançant Facebook, Telegram i el nostre web, podreu estar al corrent de totes les nostres activitats. Però tornant al dia d'avui, a aquesta vesprada tan festiva, no puc més que donar les gràcies més sinceres a totes les parts implicades, perquè gràcies a que la banda jove des de fa molts anys s'ha implicat tant i ara de la mà del seu director Rubén Martínez i les corals, la coral de Botànic Calduc amb Anna Pitart i de la banda de la Lira amb Adelina Menea, aconseguirem aquesta tarda gaudir segurament d'un programa magnífic. Gràcies també a la Regidoria de Normalització Lingüística, que ens és fidel en el seu suport, i a la Regidoria de Cultura, que ens ha permès gaudir d'aquest espai, d'aquest auditori, i al personal de l'auditori que tan amablement ens ha ajudat en tot el que hem necessitat. I només em queda desitjar-vos molt bones festes i bon Nadal. Moltes gràcies, Anna, i sense més dilació comença l'espectacle.
Moltíssimes gràcies xiquetes i xiquets de l'Escoral, moltíssimes gràcies joves components de la banda juvenil per el vostre esforç. No sabeu el privilegi que és per a l'Associació Cultural Socarrats tenir-vos aquí així cada any. I moltíssimes gràcies al seu director, Rubén, i a Anna. I a Anna i Adelina està dient, per favor, pugeu, per favor, per favor. Un fort aplaudiment per a tots. I a continuació, com una humil i xicoteta mostra d'agraïment de l'associació pel vostre esforç, volíem lliurar 3 rams
a les directores i al director de la banda, i per això, ja que contem en la nostra companyia a la regidora de Cultura, volíem abusar de la seva amabilitat i fer que siga ella la que primer entregue el primer ram. Així que, regidora de Cultura, Rosario Royo, quan vulgui... El segon del ram el lliurarà el president de l'Associació Cultural Socarrats, Fermí Font, quan vulguis. I el tercer veig que està ahí preparat el Lluís, secretari de l'associació. Moltíssimes gràcies, estimat públic, per la seva presència esta nit i els convidem, els desitgem un bon Nadal en nom de l'associació i els convidem per al concert de Nadal de l'any vinent 2020. No falten, per favor. Moltíssimes gràcies.